Les 4 esquiadores de la Fundació Espurna de Gandia que han acudit als Jocs d'Hivern d'Àustria han visitat a l'alcaldessa de la capital de la Safor per a mostrar-li les medalles aconseguides en la seva participació en les modalitats de 2 quilòmetres, 50 metres i 1 hectòmetre. Àngela Cebrián ha aconseguit l'or en la modalitat de 2 quilòmetres i això que el temps per a entrenar és justet si tenim en compte que en Gandia no hi ha neu per a esquiar i que a més treballa de cuinera. Sabem que Àngela, la que va guanyar la medalla d'or en 2 quilòmetres d'esquí nòrdic, és, a més de campiona de la neu, és cuinera en el Boga, una cuinera magnífica de les que va compartir aquest Premi Fideuà de Gandia que va obtindre el restaurant Boga l'any passat. Així que, a més de tindre una campiona esportiva, tenim també una cuinera. Després, Isabel va guanyar 2 medalles de plata, una en distàncies curtes. És així, no? Sí, sí. I després tenim altres 2 campiones, a Yolanda i a Cristina, que són medalla de plata i medalla de bronze en 50 metres. Cristina, a més de vindre d'Àustria, a passar per Pequín, a passar per Brasil, a passar per Alaska, a mi me diuen que ja quasi com el viatge de Willy Fogg i li has pegat la volta quasi a tota la bola del món. Bueno, en definitiva, un orgull per a la nostra ciutat, que aquestes campiones porten el nom de Gandia tan lluny, arrel de tota Europa i m'atreviria a dir en Cristina, arrel de tot el món, i per tant que tenen l'orgull d'una ciutat que les estima, que els dona molts ànims, que els aplaudix el que han fet i que els desitja molts més èxits perquè segur que això acaba de començar i clar, quan uno torna en una medalla segur que tornen més ganes de repetir. I les plates voldran ser or l'any que ve y el sors que... Entre 4 años. De aquí 4 años, o sea, tenemos 4 años para que nieve en el Mondúber y puedan entrenar en Gandia, Bromes a part, l'alcaldessa ha valorat molt positivament el treball que es porta endavant des de la Fundació Espurna i especialment per part de l'entrenadora d'estes guanyadores, Amparo San Félix, un treball constant que ara obté la seva recompensa, ja que a més de la medalla d'or d'Àngela Cebrián, cal destacar les 2 medalles de plata d'Isabel María García, la medalla de plata de Yolanda Boix i la de bronze de Cristina García. Per a nosaltres avui és un honor, avui és un orgull estar en l'alcaldia de la ciutat i rebre a 4 campiones esquiadores que tornen d'Àustria del Mundial dels Jocs d'hivern i tornen amb 5 medalles. Són 4 però tornen amb 5 medalles. És sempre un orgull per a la ciutat associar el nom de la nostra ciutat a l'esport, a esportistes de la nostra ciutat que destaquen en les seues disciplines, però ja és super sorprenent que damunt associem la ciutat de Gandia també a l'esquí i a un esport d'hivern. Per tant, té doble mèrit, perquè és un doble esforç. Han tingut que desplaçar-se fora de la nostra ciutat per a fer els entrenaments i estar preparades per anar a aquests Jocs d'hivern. En la recepció oficial, a la que també ha assistit la regidora d'Esports, Lídia Morant, l'alcaldessa s'ha interessat pels triomfs d'estes esportistes i ambaixadores de Gandia, ja que la seva participació en proves fora de les nostres fronteres és motiu d'orgull per a tots.